Què tal? Bé, ja estem de nou així i Pot de Plom inaugurem una nova secció en les xarxes socials, volem inaugurar una nova secció, estem així treballant i la secció es titularia Verihuevo Teatre. És una idea a partir d'un home d'Alcoi, un home major d'Alcoi, que sempre quan investiguem, perquè a nosaltres ens agrada investigar sobre coses i temes, ja ho sabeu, i hi ha un home d'Alcoi que quan em veu em diu Xavi, això Verihuevo. I vam dir, bueno, doncs és interessant, l'home va dir, això Verihuevo, això del rus i les dones, això Verihuevo. Així que anem a fer oficialment una secció, intentarem donar-li una miqueta de marxa que es titularà Verihuevo Teatre, Verihuevo. I verihuant, el primer que ens han trobat, no donem abast, estem així treballant en els locals de Pot de Plom i ens hem trobat, doncs això, bueno, a part de lo del 20 de voldríem felicitar al DJ de Génova que allí en el balcó estos volen llevar la llei de matrimonis gais i resulta que aquí ella estava posant Lady Gaga, quina era l'altra? La de... Dragostic. Xica, la de Marica tu, Marica... Bueno, senyores i senyors, i estem flipant, jo ja tot és blau. Què podem fer? Pues simplement des dels locals de Pot de Plom fer un poc de cachondeo, ahí teniu a la Rita, ara vos ho comente, però vam flipar, estàvem allí disfrutant de la nit electoral, jo estava veient La Sexta, perquè jo ho estava veient en La Sexta, i sentia tot allò de l'Espanya unida jamás serà vencida, i jo dic, hòstia, bé comencem, això que dius, bé comencem. Què més? També deien coses tan boniques com Viva Espanya, viva el rei, viva l'orden i la ley, toma, uha, oixi, ja l'ha dit. Bueno, hòstia, esta és molt bona, perquè estaven tots allà en el balconet, estava allà Mariano estava diciendo, tranquilos, que... tranquilos. I mos va fer risa també que la gent li deia, Mariano, quita el aborto. Clar, tu dius, qui de tots els del balcó era l'aborto? Porque decía, bueno, vamos a ver, ¿quién decís vosotros que es el aborto? ¿Qui era? Esperanza Aguirre, qui era? El aborto qui era? Bé, jo què sé, mos va impressionar, jo ja ho sabem que tot això, el que no volíem és que passara molt de temps, el balcó mos va impressionar allí el beso perquè el tenim així per l'amor de Déu, primera plana. A veure, la pregunta és, la dona de Rajoy, què passa amb la dona de Rajoy? Eixa dona, això, que això, a veure, quin acord han arribat en ella? Perquè, dir, tu eres la mujer de Rajoy, dius, jo, tal, tens que besar-lo, dius, perquè, clar, així, Mariano, en tota la nit, però el tio, clar, va bavejar molt, perquè, clar, en la victòria i tal, Mariano anava babejant i diu, te voy a besar, i diu, Però bé, simplement volíem registrar, jo vaig tindre un moment de lucidesa en la nit electoral i vaig dir, hòstia, estic veient La Sexta, me caguen Déu, vaig a veure Canal 9, i ahir la van cagar, perquè van veure a Rita, no tinc la peluca, me caguen Déu, però vaig veure a Rita al costat del Fabra, este que tenim ara, ixe que és més soso que la mare que l'ha parit, l'Alberto Fabra. L'Alberto Fabra deia moltes voltes ciudadanos, porque la ciudadanía, i dius, Alberto, què el passa amb la boca? No el tenim encara ben pillat, perquè ja li hem fet la despedida al Camps, però a l'Alberto li passa alguna cosa, perquè fa així, ciudadanos, dius, pareix com saps, com si la llet se li hagués apegat al pal. Però el bo és que al costat estaven Rita Barberà, que encara estava aguantant ell, i també estava l'Alfonso Rus, que això és per cagar. Alfonso Rus, que també voldríem fer-li un especial, anunciem així en Pot de Plom que li farem un especial a Alfonso Rus, i les frases històriques d'Alfonso Rus, entre elles l'última que va dir, el 20 de novembre, xampany i dones! Clar, la gent li va dir, tio, què has dit? I va dir, no, jo volia dir les nostres, jo no volia dir putes, a veure, jo no dic que és l'anem de putes, jo volia dir les nostres dones, que també són un pa putes.
però jo volia dir les nostres dones. Així que Alfonso Rus es mereix, a part de que es mereix una elevació, es mereix que li fem un programa especial. Simplement volíem inaugurar això, Canal 9 va ser espectacular, Rita la teniu ahí, Rita va fer una frase històrica mentre estava dient ciudadanos, ciudadanos, ciudadanos. Rita va dir, a la mierda, va fer així, va com era, oa, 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 Mariano a la Moncloa. Moment històric. Oa, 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 Mariano a la Moncloa. I jo què sé, jo hem flipat, Rita d'animadora, hòstia, els locutors de Canal 9, a veure, plantegem-se-ho això. Jo ja hem fet moltes bromes de Canal 9, però són travestis, això ho sap tot el món. Estava la tia esta, saps? La tia és un tio, la tia tenia un rabo, saps? La locutora, però és que el tio era d'estos travestis que ja s'han depilat les celles, que diuen, ara fa el programa i després se'n va, saps? Els locutors eren molt bons. N'hi havia una cosa molt xula de la locutora de Canal 9 que a mi em va agradar molt, i era que mos explicava molt bé, perquè quan apareixien els gràfics, clar, el PP havia doblat el PSOE, i ella deia, fixeu-vos com matemàticament és el doble. Ella ho remarcava. 20 per al PP i 10, que és la meitat de 20. Perquè, ho va dir diverses voltes, va dir matemàticament ha doblat el PSOE. Fixeu-vos com això no havia passat mai i és el doble. O sigui, si tu a 20 li lleves 10, queden 10 també. I això és el que ha fet el PSOE. Vull dir que en Canal 9 vam tindre una sessió de Barrio Sésamo que ens va ensenyar el que era dividir o multiplicar per 2. Me caguen l'hòstia puta. I una cosa molt bonica que vam viure també la nit de les eleccions, a part de xampany i dones i tot això, és el que va continuar la nit es va allargar, jo vaig veure en la sexta, i quan van acabar va continuar Walking Dead, que vas dir, hòstia, continua la nit, és de veres, van fer 2 capítols de puta mare de Walking Dead i la nit continuava i tal. Doncs t'alces de bon matí i veus que està tot ploent i tot ple de núvols i dius, això és que el món s'ha acabat. Així que anem a dir-ho, inaugurem el programa Verihuevo Teatre, recordeu, que Verihuevo, que pot de plom, Verihuevo. Així que inaugurem la secció Verihuevo Teatre amb lo fi de lo món. El món s'ha acabat i ja està. I s'han besat estos dos. I el pròxim programa potser també parlem de la prima de riesgo. Soy la prima de riesgo. Yo como el país va mal, yo subo, ¿sabes? Cuando todo va mal, yo subo porque soy la prima de riesgo. Bé, així que moltes gràcies i continuarem informant. Gràcies.